Oraveus, la Guàrdia Urbana va detenir ahir quan passaven 10 minuts de la mitjanit un noi de 30 anys, nacionalitat espanyola i veí de Lleida, per un delicte contra la salut pública. Un agent fora de servei va observar un turisme Volkswagen Golf que donava un cop a un altre turisme estacionat a la zona d'aparcament de Barris Nord i marxava del lloc. Poc després, una patrulla va aturar aquest mateix turisme al carrer Baró de Maials i van observar que la conductora i el seu acompanyant es mostraven molt nerviosos. Els agents els van identificar i van comprovar que el passatger duia una bossa amb 7 embolcalls de cocaïna amb un pes de 5,6 grams. A més, els agents també van trobar amagats al vehicle 10 embolcalls d'espit amb un pes de 10,5 grams i 60 pastilles d'èxtasi amb un pes de 28 grams. Els agents van detenir el jove i van traslladar el vehicle al dipòsit municipal. Això és tot, més notícies a les nostres xarxes socials. Fins aviat.